Mestre Cellarer, procedeixi a servir el vi a tothom. Moltes gràcies. Que l'altre ho ha fet, el Pitu, que ho ha fet. Sants i gràcies. El vi novell, o vi nou, que també es diu a Calonge, és el vi segurament més antic documentat a Europa, perquè tenim ja documents des del segle XIII, concretament un metge dentista que es deia Arnau de Vilanova, que parla d'aquest vi dient que és el més saludable que hi ha. I després un escriptor gastronòmic del segle XIV, que era Francesc Eiximenis, comenta també el vi novell, dient que és un vi fresc, fragant, formigalejant, que és aquest formigueig justament que té aquest vi. La festa del vi novell des d'antic se celebrava associant-ho a una branca de pi. Tant és així que hi ha dites a Catalunya que fan, si hi ha un ram, hi ha mam, i si la branca és de pi, hi ha un bon vi. I això s'ha mantingut en aquesta festa, que ara és l'única, podríem dir, que es fa a Catalunya, la festa del vi nou o del vi novell. I bé, ja només dir també que això també és gràcies als pagesos de Calonge i de la seva zona, que han conservat aquesta tradició del vi de pagès, i només jo el que demanaria és que la Generalitat en prengués nota i es declarés tot aquest patrimoni del vi de pagès de Calonge com a patrimoni cultural immaterial, diguem, no? Perquè, francament, és una llàstima que aquest vi absolutament específic, diferenciat del que es fa als cellers, diferenciat de la resta de denominacions d'origen, doncs no tingui un reconeixement legal, diguem, i que aquesta festa del vi novell, o nou, fos una festa del vi novell nacional de tot Catalunya. La nostra proposta sempre ha sigut que quedés clarament diferenciat un vi comercial d'un vi de pagès. Una cosa és d'avui, l'altra és un reflexe de la nostra història i és patrimoni cultural. No es poden barrejar al nostre entendre. Han de quedar diferenciats clarament, inclús físicament. Hauríem de procurar de no baixar mai en cap vi dels 5 o 6 graus, per una qüestió de percepció només. Per sota dels 5 graus, les papil·les gustatives queden pràcticament inactives perquè queden congelades, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, no trobarem ni el bo ni el dolent, en bona part. Això és allò que ens ha passat a tots, segurament, a vegades amb els caves. Amb els vins escumosos sol passar més, allò de dir, bueno, aquest cava no és gaire bo, però ben fresquet passa. Ben fresquet passa perquè li trobem tot el que té. Però després, quan fa una estona que és obert, que encara que el tinguem en glaçonera però ha augmentat aquells 2 o 3 graus, diguem, veus com no era gaire bo aquest cava, ara ja no ha d'això. Però, esclar, en aquest cas, el que pot ser una solució de tràmit és un problema si aquell cava és molt bo, perquè si el refredem tant, el bo tampoc li trobarem. I això també passa a vegades. Aquest cava és més bo ara que quan l'hem obert. Per què és més bo ara que quan l'hem obert? Doncs perquè segurament ha augmentat 2 o 3 graus la seva temperatura, és exactament el mateix, però s'han fet evidents unes aromes que per tenir una temperatura massa baixa no els hem trobat. I el vi que hauríem de consumir a temperatura més elevada, el negre més complicat, més complex, no hauria de passar mai dels 18 graus. Si el consumim a temperatura gaire més elevada, el trobarem pesat, el trobarem excessivament alcohòlic, encara que no ho sigui, encara que realment no tingui un percentatge d'alcohol molt generós, però el trobarem lleugerament pesat per una qüestió de temperatura. El més positiu de la fira, del vi nou de Calonge, és que cada any tenim un vi de més qualitat i la quantitat no té per què ni augmentar ni disminuir. Simplement, el que és important és la qualitat de Calonge. A la vostra salut.